aquest poble van construir l'escola damunt d'un tossal. Ja pot ploure a Poalaes, que no passarà res. Allí esteu la mar de segurs. Escolta'm amb atenció, Anna. M'agradaria no haver de tornar a visitar-vos. Saps que vas molt lenta en el programa? Però, directora Clara, és que als xiquets els interessa molt el tema de la reproducció dels animals i com que el vam ampliar molt, no es va donar temps de fer altres coses. El que hauria de fer vostè, senyora Anna, és deixar de contar com de seguir el programa com la mia. Daniel, ens movem! Marta, no te sent, estic així al fons de la classe i crec que m'he tancat una muñeca. Fiqueu les taules i les cadires i feu classe. Ja no passen de revins. Però que no veus que no podem alçar-nos? Les taules estan al fons de la classe. Em dóna igual, Anna. Hem caigut al riu! És un helicòpter! Som de la Bae i venim a rescatar-vos. Així estem fent classe. No volem la vostra ajuda sense una autorització. Mire, així tinc els papers que justifiquen el salvament. Anem a procedir a la maniobra de descens. Presteu atenció, classe. Què passa, senyor? M'han confirmat que estem a la mar. Ens quedarem a dormir a l'escola. Sí! Profe, ens contes una llegenda? Una llegenda de por. Fa molt de temps el príncep Fardatxo va amenaçar un poble. Destruir el poble, perquè hi tinc un enemic aquí. I es diu Mr. Man. Atacaré prompte. Bona nit, xiquets. Així us porte l'únic que ens queda de menjar. A la taula i al llit el primer crit. Deixeu passar el capità Kidd. Però, Damià, què fas vestit així? Jo no sóc Damià, sóc el capità Kidd. I si em fas els honors d'acompanyar-me a la conquesta d'aquest vaixell, em sentiré molt honrat. Te'n vens? I vosaltres, xiquets i xiquetes, veniu a l'escola de pirates?